L'actualitat ens està donant ocasió per preguntar-nos un munt de coses sobre la justícia. És la justícia realment justa? És la justícia eficaç? És la justícia humana? Des de la Càtedra de Justícia Social i Restaurativa hem considerat que era una perfecta ocasió per plantejar un monogràfic sobre la justícia restaurativa. La justícia restaurativa pretén ser una mirada més ampla, però també més ètica i més humanitzadora sobre la justícia. Quan ens demanem quin tipus de justícia volem, ens hem de demanar què significa la justícia per a les persones que l'han patit, que han patit el delicte, el conflicte, que han comès aquest delicte, que han patit les conseqüències i el dany d'aquest conflicte. Tots, d'alguna manera, hi estem implicats o rebem les conseqüències d'això. I aquesta és la mirada inclusiva i en aquest sentit constructiva que la justícia restaurativa vol aportar respecte de la justícia penal tradicional. És a dir, tindrem en compte qui són els afectats, quines són les seves necessitats i si tenen o no ocasió per expressar-les. És per això, justament, que en aquest número de la revista Educació Social hem volgut explicar diferents aspectes d'aquest moviment gairebé polièdric i amb moltes facetes que té la justícia restaurativa. Us faré un breu resum de cada article o un breu apunt de cada article perquè pugueu veure fins a quin punt parlem d'un moviment ampli que s'està aplicant a molts àmbits i que comença a veure's com una mirada més constructiva i humanitzadora de la justícia. El primer article presenta sobretot un recorregut històric per a aquells que no saben res de la justícia restaurativa i alhora presenta les idees bàsiques sobre les que se sosté. En el segon article, en canvi, es planteja un cas molt concret i és el del País Basc. Què passa a la societat basca en la finalització d'ETA? Creiem que això ha implicat una pau, diguem, duradora? Doncs ens hem de plantejar justament si aquesta pau existeix, en quines condicions es dona i en aquest sentit com la justícia restaurativa pot treballar per a una real construcció de cultura de pau en aquesta comunitat i realment parlar d'una convivència que ja mira de reparar el dany que s'ha fet a una comunitat tan àmplia. El tercer article és una proposta més aviat que el que fa és fer-nos veure fins a quin punt la justícia restaurativa o la mirada restaurativa, l'aspecte restauratiu, té lloc o pot tenir lloc a l'escola. És a dir, és aquí des d'on hem de treballar, des de la prevenció i també des d'una resposta, diguem, més reparadora al conflicte, als conflictes que es donen a l'escola. En aquest article, a més, s'hi apunten i s'hi donen claus d'aplicació pràctica i es veuen diversos models que ja s'estan aplicant a les escoles actualment aquí a Catalunya. El quart article és molt suggerent, presenta la justícia restaurativa com una possible ciència penal, és a dir, va més enllà i s'atreveix, diguem, a afirmar o a plantejar la possibilitat que la justícia restaurativa pugui ser una veritable reforma de la justícia penal actual. I per acabar, en el cinquè article, tot i que es tracta més d'un informe, hem agafat el cas de Mèxic, un cas molt extrem pel que fa a la situació penitenciària, per poder reflectir justament fins a quin punt hi ha països que es veuen en una situació doncs, això extrema, que han de plantejar-se alternatives al model existent i com la justícia restaurativa representa justament aquesta alternativa per a casos com aquests, com és el de Mèxic, que actualment està treballant per una reforma integral del seu sistema penal i penitenciari que pugui treballar d'una manera doncs, això molt més restaurativa. Esperem que gaudiu, esperem sobretot que els educadors socials i treballadors socials puguin apreciar, diguem, aquest potencial pedagògic que la justícia restaurativa té a la nostra societat i s'engresquin a llegir el número i a venir-nos a veure aquí a la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés. Moltes gràcies.